Per als membres del Fòrum de la Memòria Històrica, recuperar la memòria és una activitat sociocultural que es pot manifestar mitjançant moltes facetes i caben tota classe de persones. Des del Fòrum pretenen donar-li un caràcter transversal perquè no cap d'altra manera. El buit històric que va deixar el franquisme afecta a tothom i cal continuar reivindicant-lo. Després de més de 40 anys d'haver acabat amb la dictadura, cal continuar descobrint d'una manera pedagògica el que van suposar els anys 30 del segle passat i les dècades de dictadura. Tindre una actitud indiferent davant de la nostra pròpia memòria històrica i democràtica seria menysprear i amagar el sofriment de les persones assassinades, empresonades i exiliades en paraules del mateix fòrum. Avui coneixerem quines són les seues propostes i activitats, així com l'arxiu documental del qual disposem. Volen conèixer la nostra història? Bueno, l'exposició estarà juliol, agost i setembre, en els horaris que n'hi ha d'estiu, en la biblioteca, a la Casa de Cultura. I, clar, aquesta exposició és molt interessant, és la tercera volta que està oberta al públic, Cocentaina, Muro i ara Alcoi. Interessant, no el millor professional i artísticament, que lo és, perquè els artistes que n'hi ha així representen i són d'àmbit mundial, però n'hi ha que veure l'entorn d'ella, en concret, en quina època es van fer, que es pot dir que estan fetes la gran majoria en els anys 60-80, i el per què estaven fent aquestes litografies o aquests gravats, saps, per ajudar als que estaven represaliats a les presons per buscar les llibertats sindicals i sociopolítiques, que entonces en el franquisme no teníem.